Un contemplant les obres veu la vida passar. T'està bé aquí, tu, això. T'està d'ocupa, va molt i molt bé. Oh, collons, poder que ho arreglem, això que sembla el camp de futbol, redeu tants milions. És que tot està fet una merda. I aquest jovent que no es foten que fotre botellones i vinga, contagiem negoci, tots anant-nos a vacunar, anant-nos a vacunar, per res. Disfrutant, disfrutant, disfrutant. Foc. Foc aquí el pollastre. Setmana que ve, tots a votar, però no podem anar de Carnestotes. On té el confeti? En pijama com els adolescents per Carnestotes. Pitjor que el reggaeton. Jo que vull festa. I no podem. Disfresseu-vos. Pengeu les vostres fotos a les xarxes. Merituls de tic-tac, ti-ti-ti, ti-ri-ri-ri-ri-ri. Etiqueteu, però... Feu-vos fotos disfressats, no en pijama. Un moment, sisplau. Al poble trobareu diferents màscares posades a tot arreu, fetes pels nens i nenes a les escoles de Prats. Escola Fedat i Escola Lluçanès. Ja hauria d'estar fet, allò, i no això. I no això, allò, i no això, i no això. Ciutadans de la República Catalana. Ciutadans de la capital del Lluçanès! Hòstia, tampoc, aquest tampoc és conèixer. No sé, això no, sí o no? Sí? Sí o no? No, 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 no. Bueno, vosaltres, tingueu clar dues coses. Fotos disfressats a les xarxes socials, amb el hashtag que... Xato, ja ho posaràs per aquí en algun puesto aquí dalt. I que els infants ens penjaran màscares per tot el poble. Bon Carnestoltes. Dios, no hay que dormir.